Hola, què tal? Molt benvinguts a la secció Els likes parlen a l'Evangeli aquest dimarts número 32 de durant l'any. Seguim amb l'Evangeli de Lluc i diu que en aquell temps el Senyor digué: qui de vosaltres, si té un servent a llaurar o a pasturar el ramat, li dirà quan ell torni del camp: vine de seguida a seure a taula? No li dirà més aviat: prepara'm alguna cosa per sopar i estigues a punt per servir-me fins que hauré acabat de menjar i beure, que després ja menjaràs i beuràs tu? És que donarà les gràcies al servent perquè ha fet allò que se li havia manat? Així també vosaltres, quan haureu fet tot allò que Déu us ha manat, digueu: som uns servents que no mereixen recompensa. Hem fet només el que havíem de fer. Un evangeli aparentment dur que en recorda el tracte que a vegades alguns amos propinen als seus servents. Nosaltres aquí Jesús ens diu que hem de tenir l'actitud del servent. És evident que l'amo no serà com els amos que fan aquesta actitud. Molt al contrari, la generositat de Déu, de Jesús, aquí no s'explica, no? Sí que s'explica l'actitud que hem de tenir nosaltres com a cristians, com a servents. Som uns servents que no mereixen recompensa. Hem fet només el que havíem de fer. Aquesta actitud d'humilitat és l'actitud que vol Jesús. Per què? Perquè és l'actitud també que ell ens va ensenyar amb la seva vida. Molts dels problemes, com se solucionen? Molts dels tràfics d'aquesta vida, com se solucionen? Amb una actitud d'humilitat. Som servents que no mereixen recompensa. Si tinguéssim aquesta visió més present, molt probablement el nostre viure seria més afable fins i tot, perquè no hi ha dubte de que vivint en l'humilitat, vivint sense creure'ns amos, sense creure'ns en privilegis, sense creure'ns que som qui sap qui, tindríem una actitud més humil, més com ha de ser, més de les benaurances que ens explica Jesús. Per tant, ahir l'Evangeli ens deia que és bo demanar d'augmentar la fe, ho feien els apòstols: Senyor, augmenteu-nos la fe, i avui podem pregar: Senyor, augmenteu-nos la humilitat, que siguem servents fidels i que no ens creguem importants, sinó que sapiguem dir també: som uns servents que no mereixen recompensa. Hem fet només el que havíem de fer. I fins aquí aquesta secció Els likes parlen de l'Evangeli.